Següent punt de l'ordre del dia és la moció sobre els plans de dinamització comarcal presentada pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Té la paraula per a la seva exposició il·lustre senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyor president. Senyores i senyors diputats, honorable consellera. Bé, nosaltres venim a presentar en aquesta moció una proposta concreta. Jo crec que va molt en línia del que ahir mateix deia el president de la Generalitat o ara mateix sentíem a la consellera de Treball, en el sentit que ens deien preparin les propostes per portar-les a discussió, per tenir un debat entorn de la crisi. Hi ha alguns grups parlamentaris que no necessitem esperar a debats específics sobre la crisi o sobre la situació econòmica per tal de presentar propostes i intentar reanimar el mercat de treball, intentar dinamitzar econòmicament la societat catalana. I una mica aquesta moció va en aquesta línia. I la premissa inicial és la presentació d'aquesta moció, que aborda 3 qüestions entorn als plans de dinamització comarcal que va engegar el govern a inicis de l'any 2008. I la moció planteja 3 qüestions fonamentals. Una primera és que estem d'acord en que aquests plans són necessaris i poden ser una bona eina per dinamitzar econòmicament alguns territoris de Catalunya que ho necessiten específicament, i estem parlant en aquest cas concret de les comarques del Ripollès, del Pallars Jussà, de l'Anoia i de la Terra Alta. Però també creiem que no se n'ha tret en les convocatòries dels anys 2008 i 2009 el profit que hom esperava que se'n pogués treure, i per tant creiem que encara hi ha camí per recórrer i que val la pena recórrer aquest camí sempre i quan l'objectiu final sigui l'obtenció d'una generació de noves activitats econòmiques i generació de llocs de treball. I per tant en la moció constatem que això no s'ha produït i finalment apuntem unes mesures susceptibles de modificació, evidentment, per tal que aquells recursos disponibles per a aquests plans siguin utilitzats plenament com creiem que hauria d'haver estat la voluntat del govern en el moment en què ho va plantejar. Per tant, partint de la primera idea és que creiem que és una bona eina, que aquest sistema permet dinamitzar aquestes comarques, i això la prova la tenim a la vista de la quantitat de projectes que van concórrer a la primera convocatòria i a la segona convocatòria tant als anys 2008-2009, però no obstant això constatem que hi ha hagut fallades que convé analitzar i convé intentar corregir. I aquestes fallades quines són? Doncs miri, que dels recursos previstos en les convocatòries 2008-2009, que en total eren de 16 milions d'euros per a aquestes 4 comarques, se'n van acabar atorgant 2.800.000 euros menys d'allò que estava previst inicialment. Només en l'adjudicació. I això no significa que no hi haguessin projectes suficients que fossin mereixedors d'aquests ajuts, perquè projectes n'hi havia. De fet, més de 220 projectes en conjunt amb les 2 convocatòries en les 4 comarques es van quedar sense cap mena d'ajut, per un costat, però també per un altre costat, un cop adjudicats els ajuts, hi ha hagut una quantitat de renúncies importants i que ens fa pensar que, a més, que no s'han atorgat tots els ajuts, hi ha alguna altra cosa que no acaba de funcionar perquè hi ha hagut aquestes renúncies. Quantes renúncies? Doncs miri, només l'any 2008, de 45 beneficiaris d'ajuts per préstecs, 19 han renunciat. És a dir, més d'un 40% dels beneficiaris han renunciat als ajuts per préstecs que se'ls havia concedit en el marc d'aquests plans de dinamització
comarcal. Per tant, és una quantitat important dels recursos globalment que no han estat utilitzats en aquests plans. I a partir d'aquí nosaltres proposem millores. I aquestes millores en què consisteixen? Doncs consisteixen en que aquests recursos que no s'han atorgat els anys 2008 i 2009 s'atorguin a la convocatòria del 2010. És a dir, si estem parlant de més de 5 milions i escaig 5 milions i mig d'euros sobre els 16 milions que es tenien que haver atorgat, que no s'han atorgat, escolti'm, recuperem-los a l'any 2010 i atorguem-los a l'any 2010. I, per tant, primera, intentem recuperar aquests recursos. Segona, intentem atorgar tots els recursos disponibles. Tercera, si els préstecs no funcionen, reduïm. I estic d'acord en que segurament el sistema de l'ajut directe no és el millor, i estem d'acord. Però conjunturalment ara necessitem generar activitat econòmica, necessitem que es creïn llocs de treball. Per tant, intentem reduir la quantitat d'ajuts destinats a préstec. Acabo de seguida, senyor president, acabo immediatament. Reduïm els ajuts destinats a préstec, incrementem els ajuts directes, perquè hi ha projectes que ho necessiten i que ho volen. I l'última és, escolti'm, si hem d'incrementar les comarques, que hi estem d'acord en que s'incrementin les comarques beneficiades per aquests ajuts, que això no suposi una reducció dels recursos destinats a aquests ajuts. És a dir, si quan només teníem 4 comarques i destinàvem 8 milions d'euros per convocatòria, si això ho ampliem a 7 comarques, com ha fet el govern, no ho reduïm a 3 milions i mig. Per tant, senyores i senyors diputats, aquesta és la moció que els plantegem i que esperem que obtingui el suport d'aquesta cambra. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats.